que començarà amb la senyora Salut Deudero Company. Je vois arriver. Bonjour. Bonjour. Je vous laisse la parole. Donc, professeur de recherche au Centre océanographique des îles Baléares. Vous avez quelques minutes. Buenas tardes. Merci beaucoup pour être ici. Gràcies per ser aquí present a aquesta hora amb aquest programa tan dens. Primer de tot volia agrair molt al Consell Econòmic i Social de les Illes Balears aquesta convidada i a la Euroregió Pirineus-Mediterrani i als altres Consells Econòmics i Socials per afavorir aquesta temàtica tan important i també juntar actors tan diferents des del punt de vista empresarial, acadèmic i de producció, que realment és la solució, perquè només des d'una banda és molt difícil solucionar el tema de la contaminació a la mar. Yo voy a pasar a hacer la charla en... I ara continuaré en castellà. Soc professora de recerca. Hi ha una presentació, no sé si algú la podria projectar. Soc professora d'investigació del Centre Oceanogràfic de les Illes Balears, de l'Institut Oceanogràfic, que assessora l'Estat en temes de contaminació, pesca i aqüicultura. Per tant, és molt pertinent i a l'últim any també estem en el Consell Superior d'Investigacions Científiques. La meva presentació, si us plau. No hi ha presentació? Il y a un petit problème technique. Vous sentez de nous... Jo tinc una presentació. No sé si des de la regidoria em podrien dir si la poden projectar. Mentre l'estan trobant, buscant, espero que la trobin, som un grup d'investigació que, com que vivim en unes illes i la meva passió és el mar, bussejo, navego i sempre que puc estic al mar, des de ja fa molts anys vam observar que el plàstic és un problema creixent. El macroplàstic, perquè el microplàstic no el veuríem a simple vista, però els efectes que tenen a nivell fisiològic, metabòlic, ecosistèmic, els plàstics al mar són evidents i estan més que constatats a la ciència. Avui dia hi ha moltes publicacions i sobretot a la conca mediterrània. És una conca tancada i és sobredimensionada pel que fa a la població, rep rius. Per tant, és un context geogràfic que acumula i el plàstic és un contaminant persistent. I, a més, té l'agravant que serveix de substrat per altres contaminants. No hem parlat d'això aquí, però també és molt important, perquè el plàstic per si sol, no és només el plàstic, hi ha diferents polímers, polietilens, poliamides, etc. Però també hi ha petites píldores carregades d'altres contaminants, com metalls pesats, etc. I això causa una acumulació. Per exemple, hi ha invertebrats, que hi ha el plàncton, per exemple, la sardina es menja aquest plàncton i acumularà aquests plàstics i aquests plastificants, els contaminants associats. Hem fet estudis de talats, bifenols i podem veure que hi ha presència a totes les espècies on hem valorat la ingesta. Doncs ho hem valorat, com deia, la comunitat científica i la brossa marina, el marine litter, doncs la literatura científica ha crescut d'una manera exponencial. Jo fa molt de temps que treballo en ecologia marina i pel que fa a plàstics és un tema calent i també s'està donant molt de finançament al tema de la recerca de plàstics, però no és l'únic problema que tenim al mar. Hem de ser ben conscients d'això.
Això és ben conegut per tots nosaltres. Tenim els plàstics primaris, però també secundaris. Per fotodegradació, biodegradació, hi ha és una bomba biològica. Poden estar menjant a dalt, a baix, però el que és interessant dels ecosistemes és que hi ha aquesta variabilitat, són dinàmics. A la institució on treballo i es fa el seguiment, s'ha de valorar com estan els ecosistemes, quanta pesca tenim, perquè hem d'establir quotes. El tema productiu és important. A l'aqüicultura també hi ha un problema de plàstics. Hi ha un excés d'ús de plàstics. Totes aquestes fotos són del Mediterrani. El Mediterrani és molt divers, té molts organismes, però tots aquests efectes sinèrgics i acumulatius que tenim diàriament, perquè això passa diàriament. I aquest estiu hem vist aquests episodis d'onades de calor. Hem tingut anomalies tèrmiques de 4 graus. Això està canviant els ecosistemes molt ràpidament. S'ha de fer d'una manera local, però pensant en el global, perquè tot està interconnectat. Aquí tenim un vessament per aigües subterrànies, per aire també, i també tenim aquesta biovariabilitat que tenim en el medi, com s'acumula. Tenim aquesta tonyina vermella que ha acumulat tots aquests contaminants a través d'aquesta xarxa tròfica. I el problema de molts plastificants és que són disruptors de l'endocrí. Es posen on hi hauria una hormona i poden crear problemes de reproducció. Per exemple, aquí tenim espècies com la daurada, la tonyina i els diferents percentatges on sempre veiem que hi ha una presència variable i en els diferents estudis es veuen aquestes dades. Aquí veiem diferents tipologies, fibra sintètica, cel·lulosa, nylon, i la indústria tèxtil és un dels grans contribuents de microplàstics. Aquí tenim alguns resultats d'algunes de les espècies, l'anxova, el boqueró. Ahir ens deien que les sardines han baixat, oi, aquest any? Doncs pot ser, pot haver-hi un efecte col·lateral de la ingesta de plàstics, que tinguin menys fertilitat i, per tant, hi hagi menys captures. Ho faré ràpid perquè, si no, anem malament de tap. Això són resultats de biosfenols i ftalats. Estan en el plàstic perquè sigui més maleable. Això està fet en un parc natural de Cabrera on no hi ha activitat humana, no hi ha presència antròpica perquè és un parc natural, però trobem tots aquests organismes que tenen plàstics acumulats. Això vol dir que tenim un problema. Aquí tenim una imatge de plàstics que s'han trobat als estómacs dels peixos. I amb fotometria podem identificar les fonts. Tenim la tipologia de polímers i podem veure com hi ha cel·lofan i polietilè en la seva gran majoria, atribuït a l'embalatge alimentari i al ús excessiu d'ampolles. Si poguéssim reduir aquests dos productes, ja podríem aconseguir tenir un impacte. També volia ensenyar-los un sistema que és molt important a les Balears. Les Balears és molt turística i el problema del plàstic era un problema real. Des del govern de les Balears vam decidir posar unes embarcacions de neteja, 30 barcos cada dia. Durant 2 o 3 mesos surten cada dia a tots aquests ports que estan indicats i retiren el que flota. I hem fet tesis doctorals, hem pogut modelar on hi ha algunes zones d'acumulació, si hi ha patrons com són, quina tipologia. Una neteja que s'ha convertit al final en una eina d'anàlisi científic. I això són imatges del que recollim amb aquesta xarxa que utilitzem. És
una xarxa que cada vegada s'utilitza més i això és el que recollim després de 10 minuts d'arrossegar la xarxa. I quan veiem el mar diem que l'aigua està blava, tot molt net, però quan traiem el col·lector trobem com aquest confeti, aquest mosaic de plàstic. Aquesta és la realitat i és trist perquè treure això del medi és impossible. El que hem de fer és que s'aturi, que n'hi arribi més. Una altra cosa important és la connectivitat. Pensem que el que fem aquí a Montpellier, a Malta o a Tunísia, moltes vegades pensem que no té res a veure, però tot està connectat i està connectat molt més del que ens pensàvem. Segons el nostre anàlisi de modelat oceanogràfic, hem vist com una partícula que surt d'Argèlia pot arribar a la costa de Mallorca en 6 dies. 6 dies! De Menorca pot arribar al golf de Lleó amb un interval també de pocs dies. Per tant, moltes vegades nosaltres pensem en quin és el nostre ecosistema, què és el que hem de cuidar, però ho hem de cuidar tot, i en el mar molt més que la terra, perquè el mar, per les seves característiques oceanogràfiques, té aquestes cintes transportadores que ajunten els contaminants, els patògens, tot es barreja. Això són imatges que he fet jo a l'estiu. Això és el que tenim a àrees on s'acumula. Moltes gràcies, professora. Hem d'anar concloent. Sí, aquí hem vist quines són les àrees més calentes, aquí aquesta recollida, el modelatge, accions conjuntes, conscienciació ciutadana. També voldria dir que estem en un context normatiu que és bastant oportú de governança oceànica, amb l'Agenda 2030, amb tota aquesta normativa de com gestionar l'espai marí. Des de les administracions ens ajuden a implantar accions. I ja per acabar, necessitem aquest observatori dels plàstics. Al Mediterrani tenim una conca de concentració, és un problema comú i compartit. Hi ha connectivitat oceanogràfica, hi ha evidència científica, necessitem aquesta acció conjunta, necessitem coordinació amb els laboratoris en xarxa i necessitem cooperació, com hem vist fins ara. Moltes gràcies. Gràcies, professora.